Hola, benvinguts i benvingudes a La Talaia. Si dedicar-se professionalment a la música sempre ha estat una decisió compromesa, actualment, en aquest context de crisi econòmica, l'aventura encara resulta més agosarada. És un moment de retallades, unes retallades que estan comprometent fins i tot serveis essencials de l'estat del benestar. I algú pot tenir la temptació de dir que la música i l'art en general és quelcom força prescindible. Però aquesta concepció tan economicista oblida que l'art contribueix de ben segur a crear una societat més culta, més justa, amb més sentit crític i, en definitiva, potser més feliç. Avui hem volgut convidar quatre músics d'àmbits i perfils diferents per tal que ens ajudin a tenir una visió més general del moment que travessa aquesta professió, la professió de músic. Ens acompanyen, en primer lloc, el Pere Gené, bateria, amb una àmplia experiència també en el món del manejament, un músic polivalent, tot i que sempre ha estat especialment vinculat al jazz, al blues i a la música tradicional i ètnica. Benvingut. Gràcies. També ens acompanya el Roger Aulet, que és enginyer acústic i músic, toca la gralla, és membre dels Laietans, un grup que ha guanyat no fa massa el 5è concurs Sons de la Mediterrània. Benvingut. Correcte, moltes gràcies. Ens acompanya també el Santi Pavón, guitarrista prou conegut de l'àmbit de la música clàssica, amb una dilatada trajectòria també en el món de la docència. És un músic que té una trajectòria, una carrera molt interessant i es fa difícil de sintetitzar-la, però destaca amb llum pròpia el seu duet amb el mestre Muñoz Coca. Benvingut, Santi. Molt bona nit, gràcies. I finalment l'Arnau Gil Batriu, guitarrista, en aquest cas de l'àmbit del jazz, un dels joves valors del jazz terrasseny que caldrà seguir de molt a prop. Actualment està estudiant el títol superior de música al taller de músics. Benvingut, Arnau. Moltes gràcies. Des que us dediqueu professionalment a la música, potser aquest és el moment més delicat que heu travessat, sobretot aquells que teniu més experiència en aquest món, per exemple, Pere i Santi. Bé, sí, és un moment molt delicat, un moment de poca contractació, un moment que hi ha també molta gent emergent que és molt, molt bona, però jo diria que el músic està molt avesat a aquestes situacions. O sigui, sí que captes la crisi perquè està tot arreu, en tots els àmbits professionals, però jo des de la meva experiència, des de fa molts anys, sempre hem sigut la hermanita pobre, no? O sigui, sempre el que has d'anar demanant, el que has d'acoplar-te a uns catxets, el que has d'enviar... Clar, el més prescindible, sempre, no? Inclús en els moments que les vaques eren grasses, que en diuen, doncs el músic també es veia una miqueta com relegat això, no? Bueno, si hi ha pressupost i amb això que hi ha, doncs ja està bé, perquè també t'ho passes molt bé i també... Doncs clar, no? Evidentment, ens trobem en una situació molt complicada, però... Estem molt entrenats, penso jo, eh? Estem molt avesats a fer... Les dificultats, diguem, a les dificultats, no? I a fer tot tipus d'invents per sobreviure i per anar... Hi ha moments que, sí, que si l'economia acompanya, doncs la música també. Tot i que cal dir que és un moment també que a nivell de reconeixement social i de reconeixement de la feina és un moment àlgid, o sigui... Jo he viscut moments que clar, que era com una cosa molt, molt, bueno, de segon àmbit, no? O sigui que ara no, ara hi ha estudis superiors, tens un reconeixement social molt gran, però així i tot segueixes doncs sent una miqueta l'últim de la fila, no? A l'hora que et reconeixin a nivell professional, no? Santi, com esteu vivint tu i els músics del teu entorn més immediat aquest moment delicat? Doncs sí, com una mica com deia el Pere, també estem... en un moment difícil, sobretot vist l'experiència dels anys anteriors. No? Les circumstàncies canvien, depèn dels estils de música a la qual es dediqui cadascú, però possiblement en l'àmbit del clàssic ara és un moment especialment dur perquè molts cicles de concerts i des de diferents àmbits, no? Des d'ajuntaments, obres socials de caixes d'estalvis, etc. Esclar, estava bastant apoyat, bastant subvencionat, tot això ha desaparegut. O sigui, jo particularment dic, per exemple, doncs, per definir-ho d'alguna manera, m'he quedat sense una feina. No? No era solament el que feia això, però és una feina que pràcticament no faig perquè s'ha quedat amb res. No? Vol dir que en aquest aspecte ho notem molt. Com molt bé deia el Pere, també estem molt avesats perquè mai ha sigut
una època de vaques grosses, amb la música, tristament, en aquest país on ens ha tocat viure, no hi ha, per dir-ho d'alguna manera, consum de música. Sempre hem estat faltats d'aquest gran públic en tots els àmbits. No? La música popular, hi ha hagut temporades doncs, que ha tingut més tirada, o més el jazz localment, però sempre hem estat mancats d'aquest consum del gran públic, per dir-ho d'alguna forma. I ara que no hi ha aquest recolzament des de podríem dir la subvenció pública o d'entitats, de fundacions, de caixes, etc., doncs clar, es nota molt més. Arnau, tu has decidit apostar per la música i estudiar-la en profunditat. En vista del panorama, a vegades dubtes de si la decisió va ser correcta o consideres que no, que s'ha de lluitar, que hem intentat temps millors? Jo no he triat la crisi, així que tampoc puc renunciar, diguéssim, a les meves aspiracions personals, a la meva voluntat d'aprendre, de créixer com a músic, dels meus somnis, al cap i a la fi. No renunciaré a ells perquè hi hagi una crisi, no? Vull dir, m'ha tocat aquest moment i, per contra, també és el moment en què, o sigui, més salut, en certa manera, tenen els estudis de música a Catalunya. És el moment que s'està formant a més gent, amb més qualitat i amb més recursos, tot i que això ja es pot posar en qüestió perquè els centres concertats o escoles públiques cada vegada estan tenint més problemes pel finançament, no? Però és el millor moment per estudiar i els professors molt ben qualificats i els alumnes surten amb un gran nivell, no? I estic molt engrescat estudiant realment i estic aprenent molt i bueno, és el que m'agrada. És gairebé una paradoxa, no?, que en un moment així, en canvi, hi hagi tants estudiants de música i amb un nivell tan bo. Sí. Imagino que els titulats cada any, no sé la xifra exacta, però han de sortir més de 100 músics graduats cada any, jo crec. No sé si el mercat pot assolir tants músics, no sé com està, però bueno, hem de trampejar amb això, és un sector que sempre ha patit molt. Roger, el teu cas és força curiós. Tu dius, jo no sóc músic. Després discutirem si realment n'hi ha molts de músics professionals que només es dediquin 100% a aquesta activitat. Però tu has assolit un èxit notable ara, guanyant amb el teu grup els Laietans el concurs de sons de la Mediterrània, i ho has fet precisament en un moment complicat. Vull dir que deus tenir, suposo, sensacions ambivalents, sí, no? Sí, exactament. Jo m'escolto aquí el Pere i el Santi, i me'ls escolto i el que diuen crec que tenen tota la raó, però jo no la puc compartir en aquest sentit. Vull dir, no la conec, aquesta situació, jo. En aquest cas, a veure, no és que no sigui músic, jo m'hi dedico semiprofessionalment, o sigui, jo tinc una altra professió i a la vegada també aquesta, val? Perquè a part de músic dono classes també de gralla i això, i a través d'aquest grup, en època de crisi, com dieu, vam guanyar aquest concurs i el grup ha anat creixent, ha anat més enllà, i arrel d'això doncs, ara és quan estem tenint més feina, més que abans, quan potser no hi havia aquesta crisi. Però perquè hem tingut aquest moment de sort, entre cometes, que ens ha portat aquí. Clar, llavors jo escolto el que ens estan explicant aquí davant i també, entre cometes, em sorprèn. Clar que és la realitat que té la música i que té la tira de sectors d'avui en dia. Val? Però en el meu punt de vista, a nivell professional, sí que jo ara estic en un moment àlgid de la carrera professional, podria dir, perquè és quan ara mateix estic fent més feina i estic treballant més com a músic. Fins i tot, en segons quins moments, m'hi dedico més com a músic que com a enginyer. En èpoques d'estiu i això, que hi ha molta més demanda, doncs la meva professió en aquell moment és la de músic, completament. I aquest estiu passat ha sigut així i aquest que ve serà així, pel que es preveu. Hi ha gent que potser pot fer el següent raonament, dir, home, si estem retallant tant en sanitat i en educació, és lògic que encara retallem més en l'àmbit de la cultura, que és més prescindible en principi. Què els diríeu a aquells que sostenen aquesta tesi? Esteu d'acord? O caldria matisar-ho molt, tot això? Santi? Bé, jo... A veure... En principi no hi estic d'acord. Sanitat és una despesa bàsica de qualsevol societat organitzada, mínimament organitzada, no? Occidental, i a l'ensenyament també. Però a l'ensenyament jo l'equipararia a la cultura en general i la música forma part indiscutiblement del que és cultura en tots els àmbits, en totes les especialitats. I no se'n pot fer de menys, no se'n pot fer de menys perquè una mica és com la formació, l'ensenyament, no? Vull dir, si no hi ha una,
una preparació intel·lectual per part, el que jo apuntava abans, de que no hi ha hagut mai en aquest país, no? Aquest gran, la gran massa social consumista de música. Aquí no ha estat mai així, i és per falta d'aquesta preparació, entre cometes, intel·lectual, que forma part de l'ensenyament, no? Que no s'ha portat mai bé, no hi ha hagut aquesta tradició des de ja fa... al llarg de la història, vull dir, ens podríem remuntar al segle XVII, XVIII, no sé, vull dir. I esclar, vull dir, es diu, no?, que la realitat actual és conseqüència de la història passada. I aleshores una mica ve per aquí, vull dir, que fins que no se li doni la volta, per dir-ho d'alguna forma, a tot això, sempre estarem igual, vull dir, no ho viurem, no ho veurem perquè tenim data de caducitat les persones, desafortunadament, i d'aquí 100 anys no hi serem, però si no es donés un tomb amb això, segurament d'aquí 100 anys tornaríem a estar igual. És a dir, continuaríem. Aquesta crisi més que conjuntural, en el nostre cas, és estructural. Estructural, exacte. Teniu la sensació que en un altre país les coses us serien més fàcils? França, Alemanya... Home, no està passant això. No està passant. Mm. A veure, abans aquí comentàvem comentàveu lo de la formació, cada vegada és cert, no? Hi ha unes quantes escoles, no masses, però hi ha 3 o 4 escoles de formació de caire superior, tant en l'àmbit del clàssic com el de les músiques més modernes, jazz, etc., que estan sortint grans músics o futurs músics molt ben formats, molt ben preparats, però que no desenvoluparan una feina concertística en aquest país. La majoria de tota aquesta gran massa de músics, proporcionalment al país podríem qualificar-la així de gran, estan marxant del país, vull dir, amb el clàssic, i jo sento que tota la gent que acaba se'n va. Sí, jo també una mica tinc aquesta sensació, tinc alguns col·legues que ja han marxat, sento parlar de gent que sí que han marxat, coses així, i una mica tinc la sensació que aquest país potser ha sigut els últims anys receptor de músics i ara el model està canviant probablement per la qualitat formativa i, bueno, han canviat moltes coses, no? I serà un país exportador de músics, no? Ens hem d'acostumar a aquesta realitat i suposo que trobar estratègies per portar-ho bé, això. Sí, però l'exportació de músics, que dius, és conseqüència de que aquí no hi ha consum. Clar. No hi ha mercat interior. Si parlem des d'un àmbit comercial, doncs aquí no es ven. Hem d'anar a vendre fora. El producte que fabriquem no el venem aquí, l'hem de... en general, sí. I hem d'anar-lo a vendre fora, vull dir, sí, abans també s'havia d'anar a vendre fora, el que passa que abans hi havia 3 de clàssics i un de jazz, que era el Tete, i algú de rock, o millor, però, i prou, i ara hi ha desenes o centenars, amb això sí que hem millorat, evidentment. Sí. Aquest augment tan important que s'ha produït de l'IVA, d'alguna manera el podríem relacionar amb aquesta manca de consideració que té la música en el nostre país? Creieu que sí? Avui mateix el conseller de Cultura, Ferran Mascarell... Posava un exemple. Sí, xifrava entre el 30 i el 40% la davallada tant d'assistència com de recaptació, tant en l'àmbit del teatre com de la música. A conseqüència d'aquest augment del 21% de la música. Diríeu que és una mesura que ha acabat de ser la puntilla, per utilitzar un terme taurí, a tot plegat? Jo crec que sí, jo crec que ha sigut una mesura que acaba d'ajustar aquest concepte que es té en cas de la música dintre del panorama cultural, no? O sigui, per experiència d'altres països, la música és un bé de consum habitual, bueno, en qualsevol moment, no? O sigui, no només com a cosa d'elit, sinó que veus que l'administració hi potencia, que l'empresa privada des del seu àmbit també potencia, i et trobes, doncs, a països, França, Alemanya, que tu pots anar, doncs, a actuacions a petits locals, a locals grans, de gran format, etc., no? I el músic té una demanda de música constantment, no? Aleshores, clar, vull dir, aquí, si afegim que això no existeix i que costa molt que hi ha algú s'atreveixi a programar i a d'allò, si a sobre, a més d'aquesta poca conscienciació de que la música forma part del teixit cultural habitual, diari, de la nostra societat, si a sobre li encareixes un 21% d'IVA, això fa que encara estigui més enrere la gent, encara costarà més que la gent aposti per poder contractar, per poder donar vidilla als músics. Aleshores, aquesta puntilla que ens acaba de fulminar aquí en el nostre país, no? O sigui, és un país que, tradició cultural, com deia el Santi, costa molt que... I si de fet l'administració no ajuda, clar, l'administració gestiona uns diners públics,
perquè reinverteixin en la nostra societat. Jo penso que una reinversió a la societat és oferir-los cultura, no només estar, evidentment, sanitat, educació i tot el que calgui, però a més, cultura també s'hauria de reinvertir. O sigui, jo penso que sembla que a l'administració li costi, diu, no, esclar, és que jo inverteixo en música i en músics, i això sembla que sigui com una cosa molt així, no? En canvi, jo penso que hauria de funcionar millor, molt millor. També tot lo de la pujada de l'IVA, en el fons, també és un tema de mentalitat de la pròpia gent i de la pròpia gent que consumeix la música. Com ha dit el Santi, aquí no es consumeix música, i és veritat. O sigui, la gent li han pujat l'IVA, segurament està en moments de crisi també personals, i és el primer que descarta perquè ell no li troba tampoc el sentit en gastar música. Val? I suposo que és un problema de mentalitat de la societat, jo, principalment. Val? Com que la societat no consumeix això, l'empresa privada, per suposat, entenc que no hi inverteix, o hi inverteix molt poc, la pública s'ha quedat sense fons, que és la que fins ara invertia més, s'ha quedat sense fons i ja no hi pot invertir, i per tant tot ha comportat que arribi això. A més, han pujat l'IVA, però que en el fons jo crec que la pujada de l'IVA tampoc no és un tema perquè la gent ja no vagi a consumir música, sinó que segurament ells mateixos no són molt consumidors de la música ja. I el fet de la pujada de l'IVA és una excusa, però no el fet d'haver pujat aquest 21%, que en el fons en el preu d'una entrada d'anar a veure un concert suposaria 4-5 euros més, o ni això, fa que no hi hagi tants espectadors. Suposo que és tota la crisi global de tot el país i que la gent no té consciència de consumir música i consumir cultura. I això fa que cada vegada hi hagi menys espectadors. Jo crec que efectivament la pujada de l'IVA cultural crec que constata aquesta política que hi ha hagut probablement els últims 200 anys, parlaves, no? de marginar una mica la cultura i fomentar potser només l'entreteniment, no? El divertimento, etc. Ja parlaríem d'un tema més extens. I bé, que és preocupant que políticament no puguem decidir sobre aquests aspectes, no? De que es facin aquest tipus de lleis. Avui el Mascarell, de fet, comentava que Catalunya podria tenir un IVA cultural del 7-8%, que hi ha un dèficit a través de l'IVA cultural d'uns 2.000 milions d'euros. Vull dir, algú estratosfèric. O sigui, aquest dèficit fiscal que cada any més o menys xifrem en uns 16.000 milions d'euros, uns 2.000 milions correspondrien només a l'àmbit de la cultura, amb la qual cosa també ens fa ser conscients d'una cosa, que és que la cultura no és només un divertiment, és una indústria a tenir en compte i que no es pot pas menys tenir, no? Evidentment. I, per tant, potser caldria invertir si volem sortir de la crisi. En aquest cas, actualment, podríem dir que la situació política del país nostre, Catalunya, estem clarament afectats, vull dir, per l'economia global espanyola, no? I aquest gran espoli que, vull dir, que ho acaba de rematar, perquè com molt bé deia el Arnau, el Ferran Mascarell ha dit això, no? Amb un estat propi no passaria del 7% aquest IVA. Això es nota molt, i en tots els àmbits, vull dir, per programar, per invertir en espais escènics, per tot en general, no? Vull dir que hi hauria aquesta millora. Llavors el tema seria un tema de prioritats, no? Que des del govern, doncs, es prioritzés més, en aquest cas, la cultura, l'ensenyança i, lògicament, la sanitat, que parlàvem abans, no? Perquè aquests grans pilars, vull dir, que no et fas l'última, la germaneta de la caritat, l'última cosa, la música. Si queda alguna cosa, bueno, ja farem un concert que vingui algú i toqui i que passin el rato. I també és curiós que, clar, tots aquests tant percents, llibres, tot això està molt calculat, però a més el sou del músic, això sí que és molt anàrquic total. O sigui, l'administració et pot... No hi ha un catxet fixe, no, de cop i volta, perquè sí, doncs has de cobrar allò sí o sí. O sigui, tu estàs supeditat, clar, 21% d'IVA en funció de què? A mi no m'han pujat el sou
progressivament durant els anys, sinó que he hagut d'anar pactant constantment a veure què tens i què m'ofereixes. Aleshores, clar, vull dir, jo, altres feines, clar, hi ha uns mínims, unes quotes mínims de sous, i a partir d'aquí anem jugant. Aquí no hi ha pactats. Hi ha països que els sindicats protegeixen els músics i protegeixen uns catxets, i un músic que té un catxet i està en un estatus ha de cobrar aquella quantitat perquè té allò. En canvi, aquí... Una desprotecció total, és un campi qui pugui, i això ens perjudica també entre els músics, o sigui, músics que tenen un nom molt professional, són molt bons, en segons quines èpoques, clar, han de treballar per uns preus que tu és el que treballaves tu com més en segona línia, per entendre'ns. Aleshores, clar, aquí això, aquest mateix món ens fa que nosaltres... És una dinàmica perversa, diguem. És una dinàmica perversa. I gana per demà, vols dir. Sí. O sigui, et col·loquen aquests 21% d'IVA, tot això, però a més tu has de pactar constantment un sou que no està regulat en cap lloc i que no està mai, o sigui, no, avui és aquest, demà és l'altre, i sempre en funció de que, bueno, que t'ajustis tu, i això és el que hi ha, i t'espaviles. Els músics teniu fama de ser un col·lectiu força dispers i anàrquic, en el que cadascú fa una mica la guerra pel seu compte. Això, en un país llatí com el nostre, encara és més evident, diguem. Caldria també fer una mica d'autocrítica i dir, escolta, ens hem d'organitzar i hem de lluitar conjuntament per determinats objectius? Com ho veieu? Jo crec que una mica sí que passa, en certa manera. De fet, ara, com molt bé saps, els músics de jazz de Terrassa ens hem començat a reunir al voltant d'aquesta associació de Mujast. I de veritat, l'experiència ja, bueno, que estem començant, no? Són els primers mesos de l'associació. Realment ens hi trobem de que no estem acostumats a treballar conjuntament, de que ens costa, ostres, ja només per posar una data per reunir-nos ja és un calvari, no? Però bueno, ens hem d'esforçar amb això, i crec que a més en el moment de crisi que estem vivint és molt important buscar estratègies comunes pel col·lectiu professional, per ajudar-nos, per buscar estratègies per sortir endavant d'aquest moment de crisi. Quin és l'objectiu de Mujast? Parla'ns una mica, perquè és una de les notícies de l'àmbit cultural terrassenc dels darrers mesos. Clar, Mujast és això, vol ser un punt de trobada pels músics, per buscar iniciatives comunes, per, al cap i a la fi, per crear llocs per tocar a la ciutat de Terrassa, per crear públic també. Ara estem organitzant jam sessions en diversos bars de Terrassa, i el que busquem és això, que atraure el públic, que la gent es comenci a interessar, o sigui, es comenci a interessar. Clar, Terrassa és una ciutat amb molta tradició jazzística, no? De fet, bueno, vosaltres toqueu jazz, no? Vull dir, sou un bon exemple de Terrassa i el jazz. Llavors, el que volem és consolidar el públic de jazz, que no només la gent sortia a escoltar jazz pel festival de jazz o pels concerts que hi ha per la programació de la temporada, sinó que s'interessin pels músics locals de jazz, que bueno, tenim una tradició de músics excepcionals, boníssims, i volem fomentar això, que la gent s'interessi per la nostra música i trobar llocs i espais per tocar. Tenim aquí músics de jazz, de música clàssica, són músiques cultes, però força minoritàries, malauradament. Una mica això ens porta allò de l'ou i la gallina, no? És a dir, són minoritàries perquè els mitjans de comunicació, que podríem ser uns bons aliats a aquesta música, la programem a hores intempestives? O la programem a hores intempestives perquè no interessa gens el jazz i la música clàssica? Com ho veieu, això? Santi? No ho sé, ara és una cosa que... Gairebé filosòfic, ja. També és el que dèiem dels dèficits estructurals, no? De país, vull dir, això... Mai hi ha hagut una política clara. Això de programar, per exemple, des de les televisions d'àmbit nacional, concerts a les 7 del matí o a les 4 de la matinada, ja es veu que això no crearà afició, no crearà públic. Vull dir que, aleshores, sempre ha estat així. Vull dir, jo, rarament veus un concert de sencer, no? De música clàssica o de jazz a una hora normal, no? Vull dir, de dia, diguéssim, o a primera hora de la nit. Això no ha passat mai, per tant, és una conseqüència directa, no? No, aquí dona la sensació que és un país que sempre apostem al cavall guanyador, no? O sigui, allò que funciona, allò que mou les grans masses, allò que realment és molt consumible, és allò on hi aboquem el carro, no? Aleshores, clar, marginem molt aquestes músiques
entre cometes, diguem, cultes, des del jazz, a la música clàssica, el blues, tot això, però, clar, són estils o són corrents que no a veure, a nivell econòmic no donen tant. Aleshores, clar, vull dir, si a més hi ha una sèrie de gent que ja se'n cuida, i això ho pots comprovar des de diferents àmbits. O sigui, jo també vinc del món del management i de la representació de grups, i realment, en l'època que jo estava fent de management amb grups de jazz, doncs, clar, el meu valor afegit a entendre el que era un grup de jazz i on podia encaixar, va ser el que m'ha donat a mi molta feina, perquè realment la gent no sabia qui trucar a l'hora de contractar un grup de jazz, perquè es tocaven les grans empreses que portaven les grans orquestes, els grans noms, i aquestes empreses de management desconeixien o tenien assegurat quatre coses que ells més o menys dominaven, però a la que nosaltres, des d'Amalgama, que era l'empresa que tenia jo, oferíem un servei molt personificat, on estudiàvem el cas concret i seleccionàvem el grup que quedava perfecte, llavors triomfes, perquè clar, de cop i volta la gent s'adona compte que hi ha molta diversitat, hi ha molt estil, hi ha moltes coses dintre d'aquestes músiques. Però clar, com que la gran massa no interessa, o sigui, interessa altres històries, doncs aquí potenciem això. I jo també ho veig molt al mercat de música viva de Vic. Passa una miqueta això, o sigui, tu dius mercat música de viva. Clar, a la plaça gran del mercat de música tens els grups consagrats, aleshores millors. O tens, amb tot el respecte del món, a la Manel Mar Bonet, doncs una gran artista, però clar, que no l'estem descobrint en aquests moments. En canvi, tens un grup molt interessant de fusió ètnica no sé on, a les 3 del matí, al casino d'allà. Clar, dins que, i això és el mercat de música viva de Vic, que és el gran aparador de la música que s'intenta comercialitzar i que s'intenta que funcioni al nostre país. No? Doncs clar, vull dir, veus que estem promocionant el que ja funciona, el que ja està anant de nassos. I el que realment necessitaria més recolzament, més difusió, doncs bueno, això ja anirà solet, ja anirà funcionant. Amb això a vegades potser també hi contribuïm des dels mitjans de comunicació, que a l'hora de seleccionar notícies potser ens deixem guiar més per criteris quantitatius que qualitatius. En altres paraules, parlarem molt de què ve el Bruce Springsteen a Barcelona, que no necessita publicitat, i potser un grup de folk o un grup de pop que ha tret un disc formidable l'ignorarem. I potser en aquest cas la quantitat doncs pesarà més que la qualitat. Teniu aquesta sensació a vegades? Sí. Això aviam, vull dir que passa amb els mitjans de comunicació i entenc que amb els polítics, amb tot. Vull dir, la gent, és el que diu el Pere, consumeix, o sigui, anem a cavall guanyador. O sigui, es fa molta més publicitat amb els mitjans de comunicació d'això del Bruce Springsteen, hi haurà molts més recursos per muntar el concert aquest del Bruce Springsteen, i al final segur que hi vindrà molta més gent, però també per tot l'altre. En canvi, en l'altre sector, el folk o per exemple, és que és el cas on em trobo jo, doncs no hi ha ni molt menys la repercussió que hi pugui haver i feina tens per omplir la sala, podríem dir. Però perquè no... O sigui, entenc que no interessa. No interessa, no ven aquest producte. I llavors, com que no hi creuen, doncs no te'l venen. I després, clar, això fa que també la pròpia societat, al final, doncs, no el conegui. Tot això no arriba i no es pot... O sigui, entenc que és un canvi de mentalitat general de tota la societat i de tota la cúpula política i de tots els mitjans de comunicació, però ha de ser general. No crec que només sigui la culpa dels mitjans, en aquest cas. Ells estan fent la seva feina i el producte que ven i està en prime time és aquest. I no és l'altre, però perquè així s'ha concebut. En aquest sentit, la irrupció d'internet potser seria una bona notícia? Ajudaria a democratitzar una mica l'oferta discogràfica sense dependre tant de segons quins intermediaris? Sí, a veure, jo ara aquí sí que hi podria entrar una mica més perquè Laietans ha nascut així. Laietans ha nascut amb un producte penjat a internet i a través de les xarxes i de les xarxes socials s'ha anat fent gran i ha anat creixent. I llavors crec que és l'oportunitat per poder donar a conèixer totes aquestes coses. I arrel d'això estan naixent un munt de propostes molt bones, que si no fos per aquests mitjans que són directes i que poden arribar a tot el públic, no s'arribaria. I penso que és una gran sort haver, o sigui, ara mateix, tenir això i poder-ho difondre per aquí, perquè si no, no hi podries arribar. Com ho heu fet vosaltres per aquesta repercussió tan notable a través d'internet?
Nosaltres va ser, com qualsevol grup, sort. D'estar en el moment, en el lloc indicat, vam penjar... Nosaltres a la Lleidatans fem versions de música moderna amb gralles, amb instruments tradicionals. Llavors vam penjar un vídeo del Waka Waka, de la Shakira, en aquell moment, que era el que se sentia. I clar, tot el moviment tradicional i de cultura popular, doncs li va cridar molt l'atenció això. I això va anar creixent i va anar arribant a molts més públics. O sigui, ara mateix no ens centrem només el grup en el moviment tradicional i popular, sinó que hem arribat molt més enllà. Val? I és sort d'haver trobat la cançó i el moment i el lloc indicat de poder-ho fer créixer. I arrel d'aquí, doncs, ens n'hem aprofitat d'això també i ho hem anat extenent. Jo realment, el món de l'internet i de les xarxes socials, a qui realment ha fet molt mal és el món del manejament, el món dels representants, dels manejament, i ja no diguem les discogràfiques, amb tot el tema del disc. El món del disc ara ja és com si parléssim de la prehistòria, eh? O sigui, ara ja no. Però realment, el manejament aquí, jo perquè ho he viscut, no ha sabut cuidar molt el tracte amb el client, m'explico. O sigui, el manejament sempre, tradicionalment, tenien la paella pel mànec. O sigui, moltes vegades el mànager, el representant, era el que condicionava a la gent a comprar, a la gent que no hi entenia, o a gent, em refereixo a tècnics de cultura, i a gent d'Ajuntament que se'n cuida de la programació d'una doncs, festa major o del que sigui. No? I en el seu moment, el mànager, que era el que tenia la potestat de tenir els grups, i doncs, era molt la persona que doncs, dictaminava doncs, qui va i on, i tenia la paella pel mànec. Clar, si el management en el seu moment hagués sigut molt de cuidar el client, de donar molta sortida, moltes propostes, d'estar molt al costat del client, que és el que em va passar a mi. O sigui, a mi m'agradaria molt això, tot el saber escoltar-los i saber portar realment el producte que necessitaven. No? Doncs si aquest manejament es hagués fet ben fet i no hagués sigut tan egoista en aquest sentit, doncs no, per mi no hagués desaparegut tant com ha desaparegut ara. Ara, clar, ara passem del manejament, passem dels representants perquè és molt més fàcil ens trobar gent per internet, trobar gent, fer contactes directes a les xarxes socials i a més vull, el que m'agrada i m'ho miro i ho comprovo. I clar, el manager a mi ja no m'interessa, no? No, clar, no, ja no. I clar, el manejament, doncs, realment això li ha fet molt mal, molt mal. Moltes empreses de manejament han plegat i molts cuiden com poden la gran estrella, que és el que els està mantenint vius. Però això és bo o és dolent? Que el manejament hagi quedat una mica arraconat en favor d'un contacte més directe? Jo penso que no és bo. Jo penso que el manejament ben fet, el manejament que hi entén, i clar, tu et poses a internet i també necessitaries que algú t'expliqués. Clar, el que no és, no hi entén, no? O que moltes vegades el que contracta... És a dir, que vol un assessorament, diguéssim. Clar, o sigui, el manejament, o sigui, el que contracta ara té una bestialitat d'ofertes. O sigui, internet el que està passant és que massifica, és impressionant el que tu pots arribar. Ostres, aquest sí, aquest no, què és el que em convé? La figura del mànager, per mi, hauria de tenir també, el representant hauria també aquesta part pedagògica, aquest valor afegit de dir-li, escolta, a veure, què és, com estudiem el que tu necessites, estudiem això, i què hi ha en aquestes ofertes, i et sortirà un cicle o et sortirà una festa major de nassos, perquè tal, tal. Això, aquesta part d'assessorament, nosaltres des de Malgama la teníem claríssima, no érem només una botiga de vendre formacions i la que donés més intentar-la col·locar 30.000 vegades perquè com més tant per cent m'ho portaria, no, jo, la nostra intenció és assessorar, a part de vendre el producte que teníem, doncs fer un assessorament que també quedessin contents de cara que confiessin en tu. Aleshores, clar, internet, no, clar, internet, tu no t'assessoren, t'ofereixen el ventall de productes que hi ha, i ara, clar, hi ha una massificació brutal. I jo trobo a faltar que hi hagi un bon manejament i que et puguin assessorar i que et vetllin per l'artista. Perquè al cap de ball el músic també el que vol fer és música. El músic el que li interessa és tocar, però de fuig, que és lògic, perquè no és la seva feina, de fuig de contractacions, o hauria de defugir. No de fuig perquè no té més nassos, però hauria de fugir d'encarregar-se de la representació, d'encarregar-se de que el venguin. O sigui, aquestes empreses de management i representació haurien de continuar convivint amb internet. I això no està passant, no està passant per aquest motiu que deia. Entenc que el procés ara és al revés, potser, no? El client va directament al músic i el músic té
el seu mànager que li gestiona tot això, perquè ell no ho pot fer. I per tant, el procés ha canviat, no? Entenc ara mateix, almenys a nosaltres ens passa una mica això, no? Ja no van a buscar el mànager, sinó que van directament en el músic, perquè hi ha l'accés directe ara mateix, i és el músic que, com que no pot assumir tot el que comentaves, de la contractació, de la facturació, de tot això, ha de tenir el seu mànager que li faci, o el seu mànager, o el seu empresa. Això ha existit sempre, diguéssim. Això. Aquesta, clar, des del punt de vista de que la feina de músic, el que dèiem, com a professió de músic és tan relativa, otorgar-li el qualificatiu de professional al músic és molt relatiu, perquè clar, vull dir, aquí professional per què? Perquè tens un títol, perquè ets doctorat en què, perquè clar, al capdavall és perquè toques i perquè fas música. Aleshores, clar, hi ha gent molt bona música i que a més a més té un altre ofici, d'acord? Aleshores, aquesta interacció entre el músic i el client, això sempre hi ha existit, sempre hi ha existit. El que passa és que abans, això que deia, abans el representant era el santo santorum, o sigui, era la persona que decidia, i el músic estava una miqueta esperant a veure que, clar, els managers tallaven el bacallà com volien. Perquè i coaccionaven inclús ajuntaments de tu, agafa'm això, altre, no? I ara està passant això, que sí, el que dius tu, o sigui, el client es posa en contacte amb el músic necessita un mànager, però això també existia abans. El que passa és que clar, ara doncs, ens hem quedat, el sector manejament és el permís el gran perjudicat també en aquests moments. I això que deia abans del mercat de música de Viva de Vic, te'n vas al que és l'edifici del Sucre, on hi ha les contractacions, i ara és bastant, bastant llestimós com el panorama que veus. O sigui, abans veies discogràfiques independents, les oficials, tothom, i ara està ben bé l'oficial, ara hi ha ben bé el que realment se'n surt, i els estants molts tancats, molt poca afluència. O sigui, el negoci musical a nivell d'empresaris, de representants i això, ha anat a la baixa, però han picat. També potser no s'han sabut adaptar en aquest medi. O sigui, crec que els hi ha passat per sobre, i com que ells no oferien el que la societat demanava, hi ha hagut una... Han volgut mantenir la paella pel mànec fins a l'últim moment sense voler adaptar-se. I clar, els ha esclatat. Mm. Tu, Arnau, has nascut, podríem dir, en un món en el qual les noves tecnologies estaven completament implementades. Com ho vius tot això? Perquè internet és una finestra oberta al món, clar, però tu també ets una agulla en un paller. Sí, totalment. Però sí que és cert que quan és això, fas un projecte, muntes un duet amb no sé qui, ara prepares un repertori de no sé què, directament vas a internet a penjar-ho, a que la gent ho pugui escoltar, i a través d'això busques tu també les teves cosetes, vas intentant moure't sobretot a través d'internet, no? Sobretot crec que internet és una eina que hem de saber fer servir, perquè ens pot permetre moltes coses, no? També, si no la sabem utilitzar, se'ns pot girar en contra, no? I crec que és molt important, això. Amb això que deies que se'ls pot girar en contra, hi ha qui diu, avui dia l'accés als continguts musicals, per exemple, és tan i tan fàcil, hi ha tanta i tanta teca, diguem, que això produeix una certa banalització. Sembla que la creació, pel fet de ser tan freqüent, sí, o de trobar-ne tanta, no tingui tant mèrit, és una cosa com... Estaríeu d'acord amb això? Estic molt content amb les plataformes aquestes de finançament de mecenatge, no?, que hi ha a internet. Ara conec molta gent que està traient discos gràcies al microfinançament aquest, al micromecenatge a través d'internet, i, ostres, crec que és l'alternativa que hem de buscar, no? És on la gent va buscar els productes culturals que li interessen, com a consumidor, directament, la gent tria, i a més destina els diners en això que creu importants. Crec que hem de fomentar molt això perquè la gent ho vegi com... O sigui, vegi la cultura com una cosa important en la que val la pena invertir i potenciar, no? I fer un... Bueno, en certa manera, democratitzar una mica el sistema, i, però clar, falta molta feina de fons. Però bueno, veig molta gent que està fent projectes a través d'internet i és molt engrescador. S'ha d'anar en compte amb això, perquè jo penso que la sobreexplotació d'aquest mitjà pot arribar al final a col·lapsar-lo i a que al final no sigui contraproduent. Jo penso que això està molt bé, ara és una eina que funciona i que amb això s'estan fent moltes coses, però
arribarà un moment que es col·lapsarà tot això, perquè hi haurà tanta oferta, i que crec que és un bon sistema, però per ara. Vull dir, no crec que es vagi molt llarg plaç. Bueno, suposo que ha de saber coexistir amb altres sistemes, no? amb els ja establerts. Però bueno, és una gran plataforma per sortir. Potser la clau és saber ser visible a internet o tenir prou recursos com per ser visible, no? Clar, llavors ja anem també una mica a la cultura de masses, una mica el que criticàvem, no? S'ha de fer molta pedagogia de fons, no? S'ha de canviar estructuralment el model cultural més general de la societat i, clar, han de canviar moltes coses, ja és una mica gros. Com ho veus, Santi, tu, tot no, això? No, estava pensant, s'ha de canviar, i sobretot el que s'ha de canviar, el que parlàvem abans de lo dels mitjans de comunicació, la difusió que es fa de la música en general, no? tan desfasada. I això que ja ho deia una mica en aquest sentit abans, no? Que es faci des de les empreses públiques, no? Vull dir, de les ràdios nacionals, de les televisions nacionals, això per mi és del tot inacceptable. Vull dir, això no pot ser que hi hagi un ministre de Cultura sense cap tipus de coneixement o amb uns mínims coneixements, que faci disbarats, que no tingui criteri, que no imposi aquesta prioritat, no? de difusió de la cultura en prime times. No? Això no treu cap a res, perquè el que s'està fent és una aposta perquè es vagi consolidant aquesta falta de consum que dèiem de música. No? La gent no té coneixement de música. I ara estava parlant dels nous mitjans, no? A través d'internet, les pàgines web, etc. Això és molt interessant, però també està no per la gent que ho fem servir, sinó pel gran públic. Vull dir, tothom hi té accés. Però, esclar, aquest tothom, quin criteri té per destriar què és, inclús amb el tema de la programació, no? Perquè, esclar, vull dir, aquesta feina que deies de manejament, Pere, no es pot fer, vull dir, perquè com que es fa directe et pots equivocar molt, no? Pots quedar amb la primera opció perquè et sorprengui pel que sigui. No, no sé, és una mica complicat, perquè finalment el que falla és l'altre, no? Per mi, eh? Jo ho miro d'aquesta manera, eh? No sé, és que... Hi ha un altre sector que és el de les sales, que amb tota la bona fe del món miren de mantenir una certa continuïtat en la programació musical. Sales que a vegades no es dediquen exclusivament a això, potser són bars musicals, i intenten, una mica per sentit romàntic gairebé, doncs, que hi hagi una mica de vida musical. Ja que les administracions en aquesta tessitura actual no poden ajudar gaire, potser haurien de posar menys traves de les que posen, perquè a vegades aquests de les sales són autèntics aventurers que han de fer una gimcana de burocràcia realment important, no? I això que dius que les administracions, ja que no poden ajudar, home, jo penso que no té per què. O sigui, sí que haurien de poder oferir unes ajudes, ja sigui a través d'unes beques, un tipus de subvencions, a gent que doncs, volgués fer aquestes programacions en viu en els seus propis locals, no? O sigui, que poguessis tenir un accés obert a que tu puguis tenir dret a una subvenció, si tu tens uns requisits i compleixes una normativa, doncs que tu poguessis ser ajudat per l'administració, i d'aquesta manera l'administració també delegaria una miqueta la seva feina. Clar, l'administració es veu també com molt col·lapsada a haver de preocupar-ne tots ells, que si vaig al cicle d'aquest, que si vaig a la festa major, que si vaig d'aquests d'allò val. Doncs si a l'administració pròpia ja li costa, doncs intentar també donar un cop de mà, que en altres països això ho he viscut en països on realment doncs, es donen subvencions, es donen ajudes, i d'aquesta manera el local, evidentment, també ha de fer els seus números, i ha de fer els seus càlculs, i ha de saber què li costarà fer una programació, però també que tingui un recolzament des de l'administració, no? Que si no, clar, és això, aquesta cultura que no hi ha manera que la potenciem des de cap moment, no? Sempre estem basats en la cultura de la televisió. Jo també ho veig molt des de la part pedagògica de l'escola, on estic, doncs clar, els nanos que pugen i el que viuen i el que cada dia consumeixen a nivell de cultura i televisió és bueno, fa pànic, no? I clar, aquest és el potencial que tindrem nosaltres, aquests són la gent que ha de demanar
i ha de demandar que tinguin cultura, que tinguin sales i que, doncs clar, si són aquests els que... Anem enrere en aquest sentit? Estem pitjor que fa 10 o 15 anys? A nivell, jo penso que a nivell de música... En el sentit crític, vull dir, de les noves generacions, en la valoració de la qualitat... Sí, si parlem de massa gran, jo penso que sí, que no és que anem en picada en relació amb altres anys, però no anem millorant gens, no anem millorant gens, o sigui, no el que s'està consumint, i com que hi ha aquest tipus de programes que tot val, tot serveix, i es donen tot una sèrie de valors que... Operació en triunfo, per entendre'ns. Bueno, això ja és... Trivialitzar una mica l'ofici de músic, no? Que es pot assolir l'èxit sense treballar, pràcticament. Bueno, una mica el que fa és crear marques al voltant d'un músic, bueno, un cantant més aviat, no? Que gairebé... A vegades et trobes, la gent no sap, o sigui, els dius que ets músic i pensen que ets cantant, o que no entenen moltes vegades que pugui haver-hi un músic que no és cantant, que visqui professionalment de la música, no? És, clar, et trobes amb coses molt curioses en aquest sentit. S'ha de fer pedagogia, hi ha una altra, s'ha de canviar el model estructural, doncs anant a educar la gent i ensenyar que, bueno, clar, potser és una visió molt personal meva, no? Però crec que... És important. Aquí a Catalunya, realment, per això, en tema de mitjans, això està molt més bé que la resta d'Espanya. Vull dir, la veritat és que aquí sí que es programa molta més cosa a Catalunya que televisió de qualitat, amb continguts musicals, que no pas a Operació en Triunfo, que deia, i tot això. Vull dir que, dintre de tot, encara estem amb una mica de sort. Sí, hi ha com més consciència, però el consum, diguéssim, el que consumeix Catalunya, en general, no et pensis, o sigui, el consum que se'n fa de la televisió catalana en segons quins programes, tampoc el número d'audiència baixa molt. O sigui, tu poses segons quin programa, segons quin canal aquests privats, Telecinco o qualsevol, i clar, el número d'espectadors que està mirant allò en relació al que està mirant un programa cultural de Catalunya, de la televisió catalana, encara és bastant abismal, eh? No, la gent tria, evidentment, escull aquest tipus de programes, no? Però entenc que la televisió catalana fins i tot defensa una altra vessant. Sí, sí, sí. La cosa és que la societat tira cap a l'altre. Exacte. Bueno, la societat tira perquè hi ha l'oferta indiscriminada a base de molts diners, no? D'aquestes cadenes com Telecinco, etc. Vol dir... Difícil competir, no? Perquè tenen un capital darrere importantíssim, no? De difusió, i llavors, clar, s'imposen, no? És problemàtic, és problemàtic. Però tot és el tema conceptual, no? Perquè ara estava rumiant, també me'n recordava, no? Fa un parell d'anys, prop d'un parell d'anys, quan va esclatar fort la crisi, el primer que van fer totes les caixes d'estalvis que tenien obres dins de les obres socials, els cicles de concerts, el primer que van retallar va ser això, i es van quedar tan amples, no? Diguéssim, perquè això és el normal. No? O sigui, ostres, hi ha crisi, doncs aviam, hem de reduir gastos, primer, el primer la música. No? Bueno, doncs això dona... Bueno, i el sector públic ha trigat més, però ha acabat aquí també. Sí, sí, les caixes en el sector privat i també ho ha fet, però el sector públic també acaba també, aquí. També. Sí, ara mateix. Bé, senyors, hem esgotat el nostre temps, hem arribat als compassos finals, avui seria una bona expressió, ja que parlem de música. El programa d'avui ha tingut un to una mica trist. Suposo que les coses no poden ser gaire diferents pel moment que travessem i que travessa i pateix també, especialment el món de la cultura i de la música. Diuen també que en moments de turbulència i de crisi també sorgeixen coses bones, que a vegades és quan hem d'escodrinyar en el nostre cervell, aviam si trobem idees bones i coses imaginatives. O sigui que espero que tots vosaltres us acompanyin les muses, malgrat el moment, i que tingueu doncs, grans creacions i grans... Sobreviure. Gràcies a tots per acceptar la nostra invitació i gràcies a vostès per la seva atenció. Nosaltres hi tornarem la setmana vinent, al mateix dia, a la mateixa hora.